Bueno, el sector de l'òptica no sé cap on anirà perquè hi ha tot un món tecnològic que ens ve i moltes coses que envolten, no? Però sí que sé cap on m'agradaria que anéssim nosaltres com a Federòptics Francolí. Doncs el que m'agradaria és que l'equip, que estem molt unides i que treballem molt bé juntes, continuï, no? Que continuï amb força i que creixem, però ho dic en el sentit no de créixer econòmicament o expandir-nos o fer una altra òptica, perquè no està dins dels meus plans ni molt menys, sinó sobretot créixer professionalment, sanitàriament, amb el tema de moda també créixer, que l'equip creixi, que creixem professionalment, per dir-ho de manera, totes juntes, i que això puguem transmetre en els clients, no? Que són les persones que ens mouen, no? Que ens mouen a nosaltres i que quan entrin, tant els clients de tota la vida, no? Que fa 50 anys que venen, com els nous, entenguin molt bé la nostra filosofia, no? I la nostra manera de treballar, perquè en realitat d'ofertes d'òptiques, no? De tipus d'òptiques n'hi ha moltíssims. Nosaltres tenim una filosofia molt clara i jo soc molt pesada de dir-los que l'hem de tenir clara i que l'hem de portar fins al final. En realitat és una filosofia que ve d'ells, no? I que a més nosaltres com a equip funcionem molt bé, a més ens sentim sempre recolzats, no? Si jo tinc qualsevol dubte o eres fins i tot, jo què sé, la Judit de coses de l'aparador amb la meva mare, la Mari Carme de tema administratiu o la nit de taller amb el meu pare, ells sempre ens ajuden. Després, com a tots junts tenim la mateixa filosofia i això és molt xulo i crec que l'objectiu és transmetre-ho, que la gent l'entengui i que col·labori amb nosaltres, no? I que qui entri doncs, participi d'aquesta filosofia i que s'hi senti representat, perquè en el fons el client és la persona que sempre ens ha seguit, no? Aquests 50 anys, siguin 2 persones, siguin 3, després 4, de cop un dia vàrem ser 6, no? Érem molts, però els que ens han seguit sempre són els nostres clients, que són a qui els hi hem d'agrair fer els 50 anys, no? Per això volem celebrar els 50 anys, no? Celebrar per celebrar, perquè sí, perquè... Gràcies a tots els nous equips.